nom de la Biblioteca Jaume Fuster, m'agradaria donar-vos les gràcies per haver vingut. Estic molt contenta de ser una vegada més, un any més, presidint aquest Premi Protagonista Jove davant d'una nova generació de joves lectors. Vos té dret a triar el llibre que us agrada, a fer de jurats, que és aquesta responsabilitat, com deia la Carme, molt important, llibertat i triar el llibre. I avui m'agradaria rendir un homenatge molt especial a una persona que va morir fa molt poquet. Ell es deia Víctor Albert, era professor, va morir als 59 anys. L'any passat hi era aquí, es va despedir de tots nosaltres en una abraçada i fins a l'any que ve, i ens ha deixat. Llavors, aquest aplaudiment va per tu, Víctor. Bé, i ara sabrem qui han estat els guanyadors d'aquest any. En la categoria de 13-14 anys, l'hora guanyadora ha estat Fora de mi. Bé, bon dia a tots. Recollir un guardó sempre és una cosa que agrada, que fins i tot posa nerviós. L'autora no ha pogut venir perquè viu als Estats Units. El jurat ha estat la gent que llegeix el llibre, la gent que esperem hàgiu disfrutat amb aquest llibre. La veritat és que encara agrada més. La Melody, que és la protagonista del llibre, és una nena de 11 anys amb paràlisi cerebral, severa. Ella li costa moltíssim comunicar-se. De fet, no sabem que es comunica fins cap a la meitat del llibre, i tota la gent que l'envolta, exceptuant una cuidadora o una cuidadora, volen o es pensen que difícilment aquesta nena serà feliç. I la Melody acaba sent molt feliç perquè es comunica, perquè accepta la seva diversitat, perquè sap que aquesta diversitat ens enriqueix, com deia abans, i sobretot perquè té al voltant seu unes persones adultes, mestres i cuidadors, que entenen que això ha de ser així i que volen d'alguna manera treballar perquè tots siguem cada cop més humans, entenent que el món que ens envolta és diferent. Gràcies. I l'obra guanyadora a la categoria de 15 i 16 anys ha estat... Zona Prohibida. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots plegats, però molt especialment a aquest jurat tan curiós que és que sou vosaltres, que sou la gent que heu llegit la novel·la i que us ha interessat i us ha agradat. No? Hi ha una acció vostra, sou protagonistes, i això és una mica el que celebro avui, no? Que en aquest Premi Protagonista sigueu de veritat tan protagonistes. Us ho agraeixo moltíssim, em fa molt feliç. Entre tots els participants en el Premi Protagonista Jove, tots els instituts, escoles i biblioteques, cada any sortegem uns lots de llibres. Aquest any els lots de llibres han estat per l'Escola Pia Sarrià Calassanç de Barcelona, per l'Institut Vescomtat de Cabrera de l'Hostalric i per la Biblioteca Vila de Gràcia de Barcelona, que han vingut a recollir el premi. Si pots acostar, sisplau, Esther. De moment, aquí tens les caixetes. Sí, així és el Ramon a peu i et surts, eh? Thank you.
aquest any hem tingut la sort de poder-nos avançar, com alguns instituts i biblioteques reclamaven, a nivell de la selecció dels llibres del que seria Protagonista Jove 2015-2016. Els qui l'any vinent feu batxillerat o vulgueu, o feu el segon, o el tercer, o el quart d'ESO i vulgueu tornar a participar al Protagonista Jove, he de dir, em sembla, que sou uns afortunats. 8 títols que crec que són, de cara a l'any vinent us ho passareu molt i molt bé. Als adolescents ens passa això, que ens sembla que som bitxos raros, tots hem sigut adolescents. És una malaltia que se supera, diríem. Tots els que estem aquí presents, que hem superat aquesta edat, podem dir que se supera. I per tant, a vegades llegir segons quines obres que ens parlen d'aquests sentiments que tenen a veure amb la nostra vida, ens ajuda a veure com la literatura ens acompanya, com la literatura ens permet descobrir qui som en tot el bé i també en tot el mal, diríem que la literatura no ens fa, la lectura no ens fa més bones persones, també podem descobrir tot el mal en els llibres. La literatura ens permet entrar-hi i, per tant, endinsar-nos en un horitzó del com si fos veritat. La literatura, en realitat, ens permet llegir més i viure més vides, viure vides com en préstec, que és el que fem quan llegim. La Maria Mercè Marçal té un poema que diu «Vols venir a la meva barca?» i que acaba dient «Serem 500, serem 1.000». Doncs que l'any que ve, en aquests premis, acabem sent 500 i 1.000 lectors. Moltes gràcies.